quan creus que tot és fosc. Ara hop! Ah. Voilà! Apareixen els colors. I tot canvia. I tu canvies. Canvies. I el món canvia. Aquest any... Que no falten colors. Contra el càncer infantil. No deixis de pensar en colors. No deixis de somiar en colors. Posa't groc. Posa't verd. Posa't blau. Posa't vermell. Posa't... Posa't la gorra.